sembla una bona idea, però no crec que al final pugui servir-me igual. Millor no donar forma al mal. Potser és el moment de canviar algunes rutines. Oh, oh. Potser és moment de veure i creure en tot. L'aire mou tot el meu cos. Vull ser lliure per creure i veure com la llum de l'inspiració torna a mi per poder continuar el camí. Despisten la meva atenció del que és necessari.